Català. Congrés castellano. Vale. Tothom sap que el transbordament de passeig de Gràcia a vegades fa talls. Sabeu quants metres? Hòstia, ni puta idea. Pues sí. No tinc ni idea. Dràceres no pot ser, Santa Eulàlia... Vinga, me la jugo. Pues sí. En quina aquesta sessió? Fàcil. Nucli Artigas Sant Adrià. Al llarg del temps Correus. M'ho llegiria prou franc. Quants quilòmetres de vies? 43. Pues sí. Fira. Quina reputada? Sí. Triple. El dia més de Sant Jordi crec que és correcte. Tada!